La Fira Avícola Rasa Prat arriba a la seva 50a edició. Una fira que es gaudeix per la vista, però també per al paladar. En aquesta festa major d'hivern també ha estat present la Fira de Vins. Enguany, com a novetat, s'han fet les aules de tast. I és que aquesta fira avícola es pot veure amb la mirada, es pot menjar i també es pot beure. La idea és promocionar el vi, val? Si podem fer maridatges amb producte local, doncs molt millor, i espero que la gent disfruti. A veure, hi ha dos aliments molt complicats, que és la carxofa i l'espàrrec, que són molt difícils de combinar amb un vi. Què passa? Hi ha una cosa, si estàs d'acord amb mi, el cava, el tindre les bombolles, netegen les papilles gustatives, i aleshores és quan pots tornar a provar un altre aliment. Per exemple, un Estrella d'Am, per el tipus d'acidesa que té a l'inici, t'ajudarà amb qualsevol tipus de carxofa feta amb un guisat, per exemple. I una Vol d'Am, si la fessis a la carxofa a la brasa, doncs la intensitat que et dona la brasa i la doble malta de la Vol d'Am són pols bastant oposats però alhora molt similars i combinen perfecte. A banda del pota blava i la carxofa, la pagesia i la restauració han estat protagonistes. Al pavelló del Prat Economia s'ha dut a terme una taula rodona per parlar dels seus reptes i també de la seva situació actual. Els restauradors crec que estem fent un esforç perquè el producte ha pujat molt, perquè costa molt criar el bestiar, perquè ha pujat tot el tema de llum, gas i tal, i estem intentant guardar uns preus perquè la gent pugui vindre a menjar-se un pollastre a casa o una carn a casa i no gastar-se 40 o 50 euros que igual val el plat. La restauració del Prat ha canviat molt. Hi ha hagut molt bones i estan hagut molt bona gent que està fent intervencions i muntant restaurants al Prat que abans no hi havia. Per la qual cosa pensem que anem pel bon camí. L'altre dia fèiem una xerrada a les jornades tècniques del Centre de Bursa Econòmica, molt interessants i molt ben fetes. Ens vam posar un repte, ens vam posar un deure, no? Que era el de proposar un sopar solidari per aquella gent que no té la capacitat econòmica de poder posar a taula el pollastre pota blava, perquè com bé ha dit el company Lluís, és un producte doncs, que per la seva criança, pel seu condicionant de producte estrella, doncs té un preu que, per desgràcia, tothom no pot accedir. Mi dinàmica de trabajo con el pota blava pues es aprovecharlo al 100%. En carta lo tenemos también a baja temperatura y a la brasa, pero luego con las carcasas me gusta hacer siempre un buen caldo ahora en invierno. Jo penso que és molt important donar rellevància al producte d'aquí. Per què? Perquè entre nosaltres ens hem d'ajudar i al final el Prat, ja que tenim producte bo, s'ha d'aprofitar. O sigui, sí que és autòcton, és de quilòmetre zero, puc anar al camp a buscar-ho que està a 5 minuts del meu restaurant i hòstia, això no pot dir-ho tothom. Poder arribar al tracte directe, el que feia la meva sogra o ma mare al tracte directe amb la gent, doncs continuar-ho nosaltres i llavors intentar el que ens sobra, evidentment, ho tenim que portar a Mercabarna, però intentar anar a Mercabarna al mínim. Tot el que pugui ser venda directa, fer la venda directa, sigui a través dels consumidors finals o a través de la restauració. I després d'aquest repàs, jo vaig a continuar gaudint de la seva gastronomia i d'aquest fantàstic sol. Thank you.